és la Copa Federació, el primer títol estatal de la Unió Esportiva Sant Andreu que va aconseguir l'abril passat. El batlle Xavier Trias i la tinent d'alcalde d'Esports Maite Fandos han rebut una representació del club andreuenc per felicitar-los per la gesta solida, amb obsequis a banda i banda, entre els quals aquest, la samarreta quadribarrada. Trias els ha felicitat per fer de la formació, diu, i la integració als nouvinguts un club d'un gran potencial humà. El més important és la copa que guanyeu cada dia a través de la formació dels nostres joves, de la nostra gent. No és que menystingui el tenir una copa, jo crec que és molt positiu, però jo crec que és bonic sobretot la formació. El president andreuenc ha mostrat el seu enuig per la complicada situació econòmica que viu el club. Debido a una inspección de trabajo en marcha, el San Andreu tiene muy comprometida su supervivencia. Interpretan que usar el voluntariado y los colaboradores es burlar la ley. Menosprecian nuestra labor social. El Sant Andreu milita a la segona B. És un dels històrics del futbol català amb més de 100 anys d'història i té 3.000 socis. L'equip aspira a pujar a la segona A, on ja hi va jugar entre els anys 60 i 70 fins a 11 temporades. Aquest estiu, l'Ajuntament canviarà la gespa del camp municipal, el Narcís Sala, i n'adequarà les instal·lacions, tot per afavorir que continuïn formant, com resa el seu himne, futbolistes que honoren Sant Andreu.